De la mateixa manera que fem prediccions meteorològiques, els científics també fan un seguiment de l'estat dels oceans. És el que s'anomena oceanografia operacional. Les dades es recolleixen mitjançant vaixells oceanogràfics, boies a la deriva, planejadors submarins com aquest i satèl·lits. Tot això permet conèixer l'estat de la mar i fer-ne prediccions. Els satèl·lits donen diferents informacions, sempre és de la superfície de la mà. No tenim informació subsuperficial amb el satèl·lit, però ens dona informació de la temperatura, el nivell de la mà a partir del qual se poden derivar corrents marins, el color de l'oceà que dona unes estimacions de clorofila, i també salinitat o rugositat de la mà, a partir de la qual se pot també determinar la presència, per exemple, de gel, en el cas dels casquets polars. I a la pràctica, quines aplicacions té? El tema de temperatura, evidentment, doncs, el tema del canvi climàtic, no? Augment de temperatura, augment de nivell de la mà, totes qüestions climàtiques, i després també qüestions de, per exemple, corrents marins, dispersió d'una taca d'hidrocarbur en cas d'un accident, rescat de nàufrags, deriva de plàstics, també les trajectòries d'ous i larves de, per exemple, de tonyina vermella o de diferents tipus de peixos, no? Ananda Pascual forma part de l'equip científic del satèl·lit SWOT, que serà llançat d'aquí 3 anys. Amb ell obtindran dades en dues dimensions. Els satèl·lits clàssics, estàndards, el que fan d'altimetria és que tenen una... Bueno, si això és el planeta, i es van fent voltes al voltant del planeta mentre es va girant, i simplement van granant la superfície, però cobrint només unes traces. I en canvi aquest altre cobrirà uns 120 quilòmetres. I això és un canvi conceptual molt gran i tecnològic. Grimedea és l'únic equip espanyol que participa en la preparació d'aquest llançament. Després de ser llançat, mostratjarà durant 20 dies al sud de Mallorca, una zona clau, diuen, per calibrar l'aparell.